Us donem la benvinguda, saludem a aquesta hora del matí a l'alcaldessa Montserrat Candini. Senyora Candini, què tal? Molt bon dia. Senyora Candini? No la sento. Alcaldessa, a veure si és possible... Ara? Sí. Alcaldessa, bon dia. Bon dia. I gràcies per esperar-nos. Sabíem que té una reunió i ha de marxar. Alcaldessa, a la reunió d'ahir, com deia la meva companya Dolors Lleuri, hi va assistir el director general de la policia catalana, el senyor Ferrer, a la qual cosa fa evident la magnitud del problema. Alcaldessa. Sí, més, sobretot la magnitud de la preocupació també en aquest sentit, un agraïment absolut lògicament al director general, que a més va canviar coses que tenia compromeses perquè la vaig convocar d'una manera extraordinària i urgent, i així com també un agraïment a tota la resta de representants dels cossos de seguretat, no? Aquí el que es tracta sobretot és de tenir la màxima coordinació possible entre tots els cossos i sobretot, més enllà de la coordinació, de poder, diguem, fer reforç dels efectius, que és el que, d'alguna manera o altra, de mesura, diguem, com a mesura preventiva i com a mesura, doncs, diguem, de control constant i de també una certa garantia de tranquil·litat de cara als veïns, jo crec que això era necessari i jo crec que és el que es va comprometre dintre d'altres coses ahir. Alcaldessa, què és el que està passant que sigui tan greu que necessiti d'aquesta reunió amb tots els comandaments policials, Mossos d'Esquadra, Policia Local, Cos Nacional de Policia i també Guàrdia Civil? Què és el que està passant? El que està passant no és que sigui tan i tan greu, El que passa que si no activem tots els mecanismes que tenim per intentar solucionar el més ràpidament possible, llavors semblaria que estiguéssim, que fóssim, diguem-ne, un equip de govern relaxats i que no utilitzéssim totes les eines que tenim per poder donar sortida, És a dir, aquí no s'ha de fer una interpretació de cara a com que han vingut tots, representa que és gravíssim. No, el que sí que ens preocupa, això és cert, és que en el darrer mes, sobretot, hi ha hagut, diguem-ne, forces baralles, hi ha hagut un increment també de tot allò que té a veure amb furts. No? El fet de l'anàlisi policial de que comporta que en el darrer mes hi ha hagut aquest increixendo és el que sí que ens va fer estar, diguem, encara més tensionats, encara més amatents amb aquesta voluntat de dir cal una màxima coordinació per part de tots els cossos perquè això no es pugui reproduir, no? I una de les qüestions que es va quedar que ells anomenen per part dels Mossos d'Esquadra, que ells anomenen, diguem, un dispositiu regional, vol dir que serveix per controlar molt més a les persones conflictives que poden viure a la Bruna i que ells els que ens explicaven en tot cas és que augmentaven, diguem, el que és la vigilància ferroviària i limiten la seva mobilitat perquè de la informació que ells en disposen tenen la impressió que alguns d'ells, diguem, que actuen a diferents indrets, diguem, de l'àrea metropolitana i que acaben, acaben venint a la Bruna, que és on dormen, no? I el fet d'aquest dispositiu regional és aquest control, pot comportar, lògicament, abordar a més garanties tot el fenomen que representa de la reincidència, no? Perquè si són, no? Acaben sent, diguem, acaben sent perseguits i localitzats amb la seva acció delinqüencial, a partir d'aquí, evidentment, que el fet de, diguem, una acumulació il·lícita, d'activitats delinqüencials pot comportar que puguin ingressar a la presó. El que estem fent, en definitiva, és gestionar el mentrestant, amb un problema que no ens agrada gens, amb un problema de que diguem que en un moment determinat es va posar una filosofia, ha anat derivant en un altre sentit, però després a l'hora de veritat nosaltres diguem que ens hem quedat ben sols gestionant aquesta problemàtica, però que no per això, diguem, defallim, no? Per tant, en aquest mentrestant el que estem fent és posant totes les eines que tenim en aquest sentit, en aquest aspecte, coordinació policial, mentre, que és el més important, lògicament, l'aspecte judicial, no, que no és un àmbit de treball nostre, que no és un àmbit que podem incidir, més enllà que he enviat la carta a la jutgessa, que he insistit de manera constant, etc, però que és el que, al cap i a la fi, estem esperant, que és el que acabaria, en definitiva, aquest problema. Entenc, alcaldessa, que el focus delinqüencial el situen
a l'antic hostal La Gaviota, anomenat la Bruna. Allà hi ha el focus de delinqüents. La policia els té identificats, aquests nanos, o van i venen d'altres poblacions i, com diu vostè, venen i dormen, en aquest cas, en l'hostal? De la informació que ens traslladen és més aviat el segon, és a dir, que tot just comencen ara, ens van comentar que tot el que té a veure amb ells, amb aquesta operació, no?, que anomenen doncs regional i tal, que feia 48 hores que l'havien començat, un dispositiu que l'havien començat a ser efectius. Aquesta taula operativa que hem informat dels diferents comandaments és una taula operativa que servirà per traslladar també, tota aquesta informació de lo que ells anomenen la intel·ligència policial. La intel·ligència policial basada en què? En el seguiment, en la identificació, en fer realment tota una estructura i tota una estratègia per anar-los pressionant i per anar identificant amb la línia del que els he dit abans. Ahir vam veure a la reunió, doncs, en aquest cas, policia local, Mossos d'Esquadra, policia espanyola i també Guàrdia Civil. Quin serà el paper, per exemple, de la policia espanyola i la Guàrdia Civil, en aquest cas, alcaldessa? Doncs la policia nacional, és evident que tot allò que tingui que veure amb aspectes, per exemple, de reincidència, amb reincidència amb algunes persones, doncs que la seva nacionalitat no és l'espanyola, evidentment, doncs hi ha uns articles concrets de la llei d'estrangeria que es poden aplicar, no? I per part de la Guàrdia Civil, doncs també donar suport si és necessari, doncs des d'un punt de vista operatiu més discret. Tampoc puc explicar-ho tot. Clar. Més discret, però que també funcionaria. Veurem més policia al carrer, fins i tot patrulles mixtes, com per exemple passa l'estiu, no?, que hi ha el reforç de Mossos d'Esquadra. Què és el que veurem al carrer, alcaldessa? Veurem major presència, és a dir, reforç d'efectius, però també li he de dir que la feina bona és aquella que possiblement no porta uniforme. M'explico? Sí, perfectament. D'acord. Per tant, sí que es veurà efectius, sí que es veuran efectius, hi haurà aquest reforç, però la tasca més productiva i més eficaç moltes vegades és aquella que no porta el traje oficial. La policia que va de paisà, no?, en aquest exacte, cas. Exacte. Ja ho sap que hi ha un grup de veïns que es van reunir dissabte al passeig de Manel Puigverd i que han convocat una marxa de cara a aquest dissabte. Vostè ho entén, això, alcaldessa, que hi hagi aquest neguit i que fins i tot es plantegin patrulles ciutadanes per ajudar, diuen, a la policia local? Jo, primer de tot, amb tota preocupació del ciutadà i del veí, jo ho entenc perfectament, i per tant, doncs, ho entenc. Ara bé, permeti'm que li faci una reflexió, i faci una reflexió a les persones que, d'alguna manera o altra, doncs, tenen aquest neguit i que ho comprenc perfectament. Primer de dir-los que nosaltres, com a govern, no hem perdut ni un minut, ni un dia, ni una setmana, en tots aquest temps que estem amoïnats, per intentar posar tots els mecanismes de control. La prova és, entre d'altres coses, la Junta de Seguretat Local que es va celebrar ahir i a la qual hem informat els acords. Dit això, jo sí que voldria fer una reflexió de que anem en compte, perquè hi ha moviments vinculats a l'extrema dreta que tenen molt d'interès, de fer d'aquí un cau, per entendre'ns, un cau de conflicte i un cau de confrontació. Ni el conflicte ni la confrontació resoldrà aquest tema, en absolut. Ans al contrari, el conflicte, la confrontació, el que comportarà és major crispació. Jo comprenc en els veïns que estan amoïnats, jo els hi dic que tinguin confiança en el govern municipal, que tinguin confiança que estem abocant tots els esforços necessaris, que els indicadors globals, com a ciutat, no són tan alarmants com el que fan circular per les xarxes. Les xarxes tenen un component moltes vegades de fake news, que un robatori s'explica 100 vegades i sembla 100 robatoris, que això no vol dir que vulguem ni un sol robatori, però sí que apel·lo a la responsabilitat individual
de que entenent, diguem, la preocupació i que ho comprenem perfectament perquè nosaltres mateixos no en volem ni un de conflicte d'aquestes característiques, sí que reclamo compte amb determinades plataformes que de manera molt sutil però de manera molt intel·ligent es poden filtrar en aquests moviments amb la voluntat, insisteixo, de que hi hagi confrontació i crispació. Què en saben del llançament? Deia vostè, actuem en el mentrestant, no? No es produeix el llançament de la Bruna. Què en saben a hores d'ara? Nosaltres el que sabem és que estem insistint, com insistim, no? Contínuament en que lògicament això s'agilitza el màxim possible. Quan hem parlat amb la jutgessa ens diu que ho comprem perfectament, que ho intentaran agilitzar, però ja sabem que l'administració de la justícia té unes càrregues de treball elevadíssimes i per tant estem com estem en aquest sentit. Nosaltres ens sentim tan impotents com qualsevol ciutadà que estigui amoïnat per això. Nosaltres anem insistint, creguim, i també hem parlat amb el secretari judicial, en fi, cada vegada que pugui haver un furt o que pugui haver una baralla, també es notifica en el mateix, no en el jutjat de guàrdia, sinó en el mateix jutjat perquè ens siguin conscient com una pluja fina, és a dir, no és una carpeta separada, ens al contrari, aboquem aquí i que notin tota la pressió, de la mateixa pressió que nosaltres, la que vivim nosaltres, i bé, doncs estem fent el màxim que podem i demanant, sisplau, que aquest desallotjament es produeixi el més ràpidament possible. Els fa patir, alcaldessa, que quan es produeixi aquest llançament, aquests nanos ocupin altres espais buits de la ciutat? Estan atents a altres espais perquè no es produeixin noves ocupacions? Ho estem treballant i en aquest sentit ho estem treballant de manera molt, molt, molt directa, no? Jo també crec que aquestes persones, si acaben notant-se la pressió que ve derivada també de la taula operativa i que ve derivada també dels reforços efectius i ve derivada també de la identificació de les actituds delinqüencials i el que vol dir la denúncia i el que vol dir reincidència i el que vol dir possible presó, jo crec que no se sentiran còmodes en aquesta ciutat. Deia vostè, ens hem quedat sols en aquesta lluita. Ahir, com va acabar la Junta, es van reunir amb els portaveus de l'oposició. Hi ha mà estesa o hi havia tensió en aquesta reunió, alcaldessa? Es van incorporar, quan es van incorporar un cop, sí. Que per protecció de dades és evident que els mateixos cossos de seguretat, doncs en tot cas són els que tenen responsabilitats governamentals. Jo vaig tenir interès, lògicament, que un cop acabat i acordat el que s'incorporés els representants dels diferents grups municipals. No, van tenir una actitud en tot moment positiva de preguntar el que passava, van fer un seguit de preguntes, se'ls hi va respondre i ja està. Mm-hmm. Remen tots en la mateixa direcció, entenc. Esperem que sí. Sí. Molt bé, alcaldessa, doncs li agraeixo que hagi entrat a la ciutat a explicar-ho, també a la nostra audiència, que segurament estava molt pendent de sentir-la. Gràcies, alcaldessa, que tingui un bon dia. Gràcies a vosaltres. Gràcies.